Estimats germans, amb la festa del baptisme del Senyor es clouen les celebracions litúrgiques de les festivitats nadalenques i s'inicia el període dit de la vida pública de Jesús. Com bé sabem, les lectures de les misses volen ser una catequesi que l'Església ens proposa per a comprendre millor la festa que celebrem. Avui, en el fragment de la primera lectura que se'ns ha proclamat, Isaïes posa en boca de Déu tot allò que el poble d'Israel rebrà amb la vinguda del seu Messies. Serà un temps de prosperitat i de benestar per a tots aquells que cerquin el Senyor, perquè ell es deixarà trobar i el sentiran ben a prop. Els prediu que, talment com la pluja i la neu que cauen del cel fecunden la terra i la fan germinar, la paraula sortida dels llavis del Senyor no es tornarà infecunda, ja que farà que es compleixi en ells tot el que els havia predit. El poble d'Israel esperava amb ànsia la vinguda d'aquest Messies de Déu, ja que els esdeveniments polítics, socials i religiosos que els envoltaven cada vegada els feien la vida més impossible, especialment a la gent pobra i senzilla del poble. D'aquesta espera i d'aquest malestar sorgiren diversos moviments messiànics que volien ser precursors de la definitiva vinguda del Messies Salvador, promès per Déu per mitjà dels profetes. Messies que els havia d'alliberar de l'opressió insuportable dels poderosos. Joan Baptista fou un d'aquests promotors, predicador d'un moviment de purificació i de conversió de costums del poble d'Israel, per tal que aquesta conversió de costums pogués aplanar els camins per la vinguda imminent del Messies Salvador anunciat d'antic pels profetes. La fama de Joan Baptista i la seva predicació atreien molta gent del poble que volia ser batejat amb el seu baptisme de purificació a les aigües del Jordà. Amb tot, Joan Baptista dirà a tothom que ell no és pas el Messies esperat, ja que després d'ell en ve un altre de més poderós, de qui no és digne d'ajupir-se a deslligar-li la corretja del calçat. «Jo us he batejat amb aigua», deia. Ell, en canvi, us batejarà amb l'Esperit Sant. Jesús, després de viure uns 30 anys en família, una vida normal com la de qualsevol fill del seu poble, atret per la fama del Baptista, ho deixarà tot, poble, treball i família, per anar fora al Jordà a fer-se batejar com un de tants per Joan. I a l'instant, quan sortia de l'aigua, ens ha dit Marc en el fragment de l'Evangeli que se'ns ha proclamat, Jesús veié que el cel s'esquinçava i que l'Esperit, com un colom, baixava cap a ell i se sentia una veu del cel que deia «Ets el meu fill, el meu estimat, en tu m'he complegut». La trobada amb Joan Baptista fou per Jesús una experiència que va donar un gir total a la seva vida. Després del baptisme al Jordà, Jesús ja no torna a la seva família de Natzaret. No s'adhereix tampoc al moviment del Baptista. La seva vida se centrarà ara en un sol objectiu: anunciar amb veu forta i insistent a tothom la bona nova de salvació d'un Déu que és Pare i que vol que l'ésser humà
se salvi i sigui plenament feliç. Però allò que transforma la trajectòria de Jesús no són únicament les paraules que sent dels llavis de Joan Baptista ni el ritus purificador del baptisme. Jesús viu una cosa més profunda. Se sent inundat per l'esperit del Pare. Es reconeix a si mateix com a fill de Déu. La seva vida consistirà en endavant a irradiar i a contagiar a tothom aquest amor insondable d'un Déu que és pare i estima i que no vol la mort del pecador, sinó que es converteixi i se salvi. Aquesta experiència de Jesús inclou també un significat per a tots i per a cadascú de nosaltres. La fe és un itinerari personal que cadascú ha de recórrer. En el moment del nostre baptisme, també nosaltres hem estat inundats per la presència de l'Esperit Sant de Déu i hem rebut la missió de ser testimonis del seu amor infinit enmig del nostre món. Cal, però, que personalment en prenguem consciència i que, com Jesús, amb l'exemple d'una vida santa i també de paraula, puguem anunciar amb veu forta a tothom la bona nova d'un Déu que només vol el bé per l'ésser humà i la seva salvació. Que la celebració de la festa del baptisme del Senyor ens ajudi a comprendre millor la nostra missió i que ens doni la força per poder ser testimonis enmig del món en el qual vivim d'aquest amor infinit de Déu per a tots i per cadascú de nosaltres. Que així sigui.